Barcelona-València en 6 etapes. Ruta realitzada pel grup ciclista Camaco. Primera etapa, Barcelona al Vendrell. Ruta fàcil. Haurem d'anar per ciutat fins a Viladecans, on ja comencem a agafar les pistes de muntanya i passem, entre altres pobles, per Olesa de Bonesvalls, Canyelles, Pantà de Foix, Clariana, Santa Oliva, fins a arribar al Vendrell. Després d'esmorzar, van tindre les 2 primeres baixes per culpa d'una caiguda. El Vicente, que estos cabrones l'havien engañado, es va caure i es va fer mal tant ell com la bicicleta. I el Pedro, com bon samarità, el va acompanyar fins a casa. Això, ara masaje. Però aviam, com que és de la pujada o la baixada? Un cop passem el Pantà de Foix, continuem el camí entre vinyes i entre tots decidim arribar fins al Vendrell per dinar. Segona etapa, el Vendrell a Falset. Passem per Albinyana, Salomó, Pantà de Gaià, Bunyoles, Massó, Admutxer, la zona de l'Alforja i arribarem a Falset. Entre Bunyoles i la Massó vam passar per una zona que no era ciclable. L'Albert va tindre la desgràcia de que un filferro li va trencar el canvi. Una altra baixa. Després de dinar i un cop passat la població de l'Alforja, ve el tram dur de la jornada. Unes fortes pujades que ens duran amb una ermita a uns molins de vents per arribar a Falset. Catalunya, són les 8 del matí. Tercera etapa, de Falset a Arnes. Passem per el Molar, Garcia, creuem el riu Ebre pel pont del tren, Móra d'Ebre, Gandesa, Bot i arribem a Arnes. Quan es passa per un camp de presseguers, és recomanable agafar uns préssecs, que estan boníssims. Després de dinar a Bot, vam agafar un tram de la Via Verda que ens duria a prop d'Arnes. L'Enric i l'Esteve es van avançar, perquè quan arribéssim nosaltres ja tinguéssim un parell de cerveses preparades. Quarta etapa, d'Arnes a Sant Mateu, l'etapa més dura de tota la ruta, ja que tindrem de travessar els ports. Passem per Bessell, Fredes, baixem el Portell de l'Infern, la Sénia, i a partir d'aquí es planeja fins a arribar a Sant Mateu. El pas pels ports no té altra dificultat que el desnivell, ja que tot es fa per pista ampla.
Després de fer unes clares afrades, vam baixar al portell de l'Infern, que té unes vistes impressionants. És una trialera de baixada d'uns 5 quilòmetres aproximadament que ens durà al pantà d'Ulldecona, on vam dinar. Després de dinar, passem per la Sénia i ja només ens queda agafar la via Augusta que ens durà a Sant Mateu. Quan es passa davant d'una figuera, és recomanable agafar unes figues. Cinquena etapa, Sant Mateu a Vila-real. Ruta sense cap complicació. Es fa per l'antiga via Augusta romana i es passa pels pobles de Salvavella, Borriol, Castelló de la Plana i arribem a Vila-real. Sisena etapa, Vila-real a València. Ruta igual de fàcil que l'anterior. Passem entre camp de tarongers i de xufa. Això vol dir que hem de prendre una horchata. Jesús, ¿dónde estás? Ruta assolida. Ja només ens queda complir el motiu d'aquesta ruta, menjar-nos una paella. Després de que el jefe fes els números, vam agafar la furgoneta i cap a Barcelona. Altres en tren.